Ando pa' arriba, perdiendo imperdibles que tú no querías. Me gusta en tu colchón, bañado en sudor. Me encuentro a la luna que estaba dormida, esta no es sonora. Pregúntale al día qué vamos a hacer hoy pa' darle color. Hey, chipirón, todos los días sale el sol, chipirón. Todos los días sale el sol, chipirón. Todos los días sale el sol. Què tal, Vires Braves? Què tal la festa de Palafrugell? Què tal? Molt bé, sou genials. Palafrugell, com sempre, de puta mare. Sou els millors, de veritat. La nit d'avui, aprovada amb bona nota? Home, jo crec que sí, no? No sé, què opineu vosaltres? Sé millor que opineu vosaltres. Ara ens han passat de puta mare. Quina nota li posaria? Home, jo, tirant a un 9, no? Ja, que sé que... Excel·lent, excel·lent. Perquè no em puc dir un 11, no? Perquè ja... No, la gent aquí a Palafrugell sempre es porta molt bé. I tenim una gran... Un gran record, diguéssim, no? De les vegades que venim a tocar aquí. Visca el català, visca Catalunya, visca Catalunya, visca el català. Si es mira tot, si ella caurà, i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, tomba, tomba... Jo no sé preguntar, fem una mica de protagonisme. Entrem a l'estribillo del Sexèsem, no? Un, dos, tres i... No hi ha res! A perdre, faries el mateix. Que la sap, eh? I tornessis a... No us perdeu la gira Sacseja 2014. Promet ser impressionant. TheCoversFan.com, a tope.